El Poliesportiu del Serrallo ha acollit el Campionat Territorial de Bàsquet a Sell, la Federació Catalana d'Esports per Persones amb Capacitats Diverses. La sessió ha comptat amb 8 clubs a pista. L'organització ha anat a càrrec de manera compartida pel SOLC i el CBT, entitats que treballen també conjuntament en l'aposta per grups esportius de nois i noies amb diversitat funcional i a través del projecte conegut com a Originals CBT. La matinal s'ha dut a terme amb la presència d'entitats com el mateix SOLC, l'Alba i l'Estela, a banda d'una altra més desplaçada des de Barcelona. Els exercicis també s'han adaptat a les necessitats i requeriments de cadascun dels esportistes a fi de completar una jornada apta per tothom. Les jornades de bàsquet inclusiu són molt, molt importants, no? Perquè amb la mesura que podem tendim amb això, no? De que l'esport no sigui una àrea limitada només per les seves capacitats, perquè no volem parlar mai de discapacitats, sinó de capacitats, sinó hi ha gent que potser no hi podrà arribar mai, però els esportistes que poden tendim amb aquesta línia d'inclusió de l'esport, tant si és amb inclusió d'equip, com inclusió a dintre de tots els espais. Forma part del futur del bàsquet. Ja vam participar aquest estiu amb un 3x3 inclusiu, també juntament amb Club Sol. La veritat és que hi ha 4 equips que estan funcionant com a bàsquet inclusiu entre els dos clubs, i la realitat és que són experiències magnífiques. I els aficionats del bàsquet, si no ho han vist, farien molt bé de venir-ho a veure, perquè realment és una enorme satisfacció per tots.